Imaginem-nos una banyera, que tenim l'atmosfera és una banyera que està plena d'aigua, que li falten 4 dits per vessar. En els darrers 3 milions d'anys no havíem tingut una concentració de gasos d'efecte hivernacle tan elevada a l'atmosfera. És un territori completament desconegut per l'espècie humana. Pensem que nosaltres, com a espècie, els Homo sapiens va aparèixer fa 200.000 anys, per tant, mai no havíem viscut en aquestes circumstàncies. I entrem en aquesta habitació, veiem la banyera plena i l'aixeta que està a tope, no? Rajant a tot gas. I hem de gestionar aquesta situació. El primer que hauríem de fer és tancar l'aixeta. I és una mica el que ens diuen a la comunitat científica, és exactament això. Tanqueu primer l'aixeta, deixeu d'emetre. Bé, estem al centre de Catalunya, a Sant Guim de Freixenet, rodejats de parcs eòlics. En tenim aquí més lluny el Parc de Rubió i a darrere també tenim més parcs eòlics. És una zona de les poques que hi ha a Catalunya que tenim vent, que és on es poden fer els parcs eòlics. Per tant, estem en un lloc molt interessant. Com capta aquesta energia? Al final, veuràs que dalt de tot hi ha un anemòmetre i un panell, no? que et va dient la direcció. Llavors, el que fan és que aquestes pales escolta, em ve la direcció del vent cap d'allà, doncs em poso cap allà. Ve d'allà, poso cap allà. Fa molt de vent, doncs escolta'm, em poso així més aerodinàmic, diguem, per no obstaculitzar tant el vent i deixar-lo passar i que no em tiri terra, per entendre'ns. Fins i tot, si fa molt, doncs em paro. Llavors, una mica... Sí, és una màquina bastant intel·ligent, això. És molt intel·ligent i ho fa solet, per entendre'ns, Evidentment s'ha d'anar controlant. Solet, però esteu darrere, vosaltres. Clarament. I igualment, a dia d'avui, segueix sent molt difícil instal·lar un parc eòlic a Catalunya. En aquest sentit, Catalunya no està fent els deures en el desplegament de renovables. No s'ha instal·lat pràcticament potència eòlica i la solar tampoc ha acabat de tirar endavant. Si tu no tens una instal·lació fotovoltaica, eòlica, de biomassa en el teu municipi, significa que estàs tenint un pou de petroli en l'altra punta del món. La darrera dècada, bàsicament, en termes renovables, ha estat perduda. Jo crec que el govern, en part, no ha acabat de saber actuar amb la determinació necessària. El que passa és que les tramitacions són tan lentes que tarden entre uns 600 i 700 dies a tramitar-se els projectes. Som Energia és una cooperativa de consum d'energies renovables. De fet, el nostre objectiu és aquest, no? Com d'autoabastir-nos d'aquella energia renovable que produïm nosaltres mateixos. Llavors nosaltres tenim plantes fotovoltaiques sobre terreny a diferents parts d'Espanya. Ara n'estem tramitant vàries a Catalunya. A nosaltres ens agradaria poder tenir un mix tecnològic de generació renovable divers, o sigui, ens agradaria poder tenir eòlica, fotovoltaica, minihidràulica, no? El que tenim a dia d'avui és una planta de biogàs, una planta minihidràulica i la resta tot és fotovoltaica, no? A la planta de la Serra, doncs sí, ha estat pràcticament 4 anys en tramitació. De 2018 es va acabar autoritzant a finals de gener del 2022, no? I, home, des de Som Energia pensem que és un temps de tramitació excessivament llarg, no? Més tenint en compte que estem parlant d'una planta que és d'una planta d'un tamany petit. Parlem d'un projecte de 4 hectàrees, 2,7 megawatts, no? Però, en qualsevol cas, nosaltres sí que hem patit aquest temps tan llarg, excessivament llarg. I projectes que segurament s'haurien pogut autoritzar ja el 2022, que a més teníem unes condicions de mercat molt bones perquè teníem els tipus d'interès baixos i el preu de l'electricitat alt, que per tant fa que els promotors tinguin facilitat per trobar inversió, doncs no s'han pogut autoritzar el 2022, s'autoritzaran el 2023 i es construiran potser el 2024. Per tant, això fa que anem
molt lents en el desplegament de les energies renovables i sobretot en fotovoltaica. Com aquests retards que tenim amb la tramitació, què fan? Doncs simplement no permetre que assolim més aviat una independència o un major grau d'independència d'aquest mercat elèctric, que al final és el que busquem, no? Però bé, a Catalunya no només tenim aquest problema, tenim d'altres, no? Llavors, no només la tramitació és el que ens perjudica, això també ens introdueix alguns greuges, diguem, perquè hi ha zones de Catalunya que estan bloquejades. Aquí a darrere ja tenim la Serra de l'Albera i veuríem l'ermita de Santa Llúcia i diguem a darrere de l'estany ja començarien el parc eòlic Galatea, molt afectat molt a tocar d'aquest estany i d'aquesta zona. Nosaltres, com la plataforma Albera Lliure de Molins, ens oposem a qualsevol polígon industrial eòlic que diem nosaltres, vol dir una instal·lació de molins d'una dimensió com aquests, ens oposem a tota l'Albera. Vol dir que des de la Jonquera fins a Portbou. Considerem que tot el que és l'espai geogràfic de l'Albera no hi caben aquest tipus d'instal·lacions industrials, que ho són, reconegudes. Bàsicament perquè és un espai natural d'un valor molt important reconegut per la comunitat científica. La tramitació administrativa, com dèiem abans, d'un parc eòlic, no només depèn de criteris tècnics. Nosaltres tenim un país on la major part de la població se situa a l'entorn de la costa, on tenim un nord-est i un nord-oest molt muntanyós, on tenim grans superfícies agrícoles que evidentment cal mantenir. Depèn sobretot de criteris ambientals, urbanístics, socials i al final s'ha d'intentar consensuar amb tothom. Tots els molins porten unes llums vermelles que a la nit, tot això i van girant, és una contaminació lumínica molt important, després hi ha l'acústica, el soroll. Al final, ara segurament el soroll que esteu sentint, que es deu captar, és el soroll de les pales, estem just a sota d'un aerogenerador. I és, el punt més proper a l'aerogenerador on se sent més soroll. Però tampoc no és escandalós, i a la mínima que t'allunyes una mica, s'atenua, amb la distància. I després hi ha l'afectació al paisatge, hi ha moviments megalítics, hi ha el patrimoni arquitectònic que hi ha, després hi ha també el patrimoni geològic, que està associat també a patrimoni arqueològic perquè dintre d'aquests afloraments granítics s'hi han trobat restes de prehistòrics. Després hi ha els estanys temporanis, que també des d'aquí també se'n veuen aquestes clapes que es veuen més de verdes, que no hi ha vegetació, però són aquests estanys que s'omplen quan plou. El gran impacte que se li atribueix als molins és l'impacte sobre la fauna, sobre la bifauna. I al final, avifauna, quiròpters, etc. Al final, aquest gran impacte cada dia és molt a la llista inferior en comparació amb carreteres, línies elèctriques, infraestructures d'aquest estil que tots estem acostumats a que existeixin. I en canvi, l'impacte de la mortalitat que té un parc eòlic comparativament és ridícul. Aquí veiem les torres dues torres de medició, una aquí al costat del mas de Santa Llúcia, i després a darrere en veiem un altre, que és on anirà també un dels molins. Aquí aniran dos molins, que encara han de pujar més, seran més alts, no? I després, entre aquestes dues torres, hi van també 7 o 8 molins. Que van fent les pistes i van, per nosaltres, destrossaran tota aquesta vall d'aquí, no? Jo crec que és un problema
els aerogeneradors i el paisatge és un problema d'integració i de costum. Tenim integrat en el paisatge les carreteres, tenim integrat en el paisatge els trens, tenim integrat en els paisatges els ponts. Aquestes són infraestructures més recents i que, per tant, d'alguna manera, si han passat els anys i hem integrat les carreteres i hem integrat els ponts i els trens, al final aquests seran unes infraestructures que acabarem integrant o haurem d'integrar dintre del nostre paisatge. Què passa amb tot això? Pues que per no instal·lar parcs del que siguin fotovoltaics o siguin eòlics, sota l'excusa de la implantació i sota l'excusa de l'impacte, haurem de tenir l'impacte d'unes línies elèctriques que travessaran el territori de punta a punta. Sens dubte, des del nostre punt de vista, és més dur l'impacte de les línies que l'impacte dels parcs, perquè els parcs estaran, diguem-ne, distribuïts pel territori. Home, aquí és fonamental també el paper de l'administració. Vull dir que cada projecte passa per una sèrie d'informes exhaustius en moltes disciplines diferents, no?, que acaben doncs, per atorgar la viabilitat d'aquell projecte o no. Si no hi ha aquest punt de partida, es fa molt difícil arribar a punts de trobada. I pensem que precisament les cooperatives, no, doncs poden ajudar molt a fer aquesta transició energètica, sobretot, no, que no sigui feta, no, per als de sempre, no? Que Som Energia pensa que el recurs renovable és un bé comú, no? Que un bé comú d'alguna manera ha de ser un bé que es pugui democratitzar. Llavors, que nosaltres pensem que el model d'energies renovables ha de ser el màxim distribuït possible, perquè nosaltres ens trobem que els nostres projectes, diríem, petits, no? o relativament més petits, bastant més petits del que s'està veient en el sector, doncs que hem de superar exactament les mateixes barreres administratives, no? Vull dir, no tenim cap mena de facilitat. Des de Som Energia sempre intentem tenir una aproximació molt respectuosa amb el territori, no? Incorporem escolta a moltes opinions, intentem també incorporar propostes de millora en els nostres projectes, no? Bé, en aquest sentit, nosaltres el que pretenem fer és una transició energètica que sigui extremadament responsable. És a dir, no ens podem comparar tampoc amb altres espais d'Europa, ni tan sols de l'estat espanyol, i nosaltres ens devem a una transició energètica responsable que tingui en compte el territori, que tingui en compte, evidentment, les necessitats per assolir els objectius, doncs en aquest cas 30-50 de la Unió Europea, i per tant, en aquest sentit, totes les opinions hi han de ser contemplades. L'autoconsum és una forma d'energia renovable, però l'autoconsum no és suficient respecte al consum total de Catalunya, perquè només suposa, de moment, un 1,7% del consum total de Catalunya. Ara, quan pensem on està el consum, que és Barcelona, i les indústries, i els hospitals, etc., no tenim prou teulada. És impossible. Per tant, necessitem sí o sí, fora de les ciutats, instal·lacions renovables. I les comunitats energètiques encapsulen perfectament el que és la transició energètica, no? Perquè passem d'un model de generació centralitzada, amb grans centrals de generació, a un model descentralitzat, en què tenim doncs, molts emplaçaments diferenciats de generació. Passem d'una generació amb energies fòssils a una generació amb energies renovables. Són comunitats d'energies renovables. Passem d'un consumidor passiu, que només consumeix l'energia que li ve de la xarxa, a un consumidor actiu que també aboca energia a la xarxa. I hem de ser conscients que això no es pot fer només amb autoconsum, sinó que necessitem també plantes sobre terreny
que ocuparan superfície, però que al final és l'única manera de deixar d'importar energies fòssils i de cremar aquestes energies fòssils i, per tant, tenir una generació neta, local i renovable. No hi ha una tecnologia que ho pugui superar, això, a dia d'avui. Més enllà de la vida útil de les renovables, no sabem què hi haurà. Per tant, també ens hem de prendre com una instal·lació, com és, al final és una instal·lació relativament temporal. Per la vida d'una persona jo crec que els veuré tota la meva vida, però probablement els meus fills veuran altres coses. El principal repte que hem d'afrontar per fer front al canvi climàtic és deixar de cremar combustibles fòssils. Ara bé, hem de tenir, diguem, un punt de partida compartit. Quan parlem d'un model energètic sostenible, hi hem d'arribar amb una transició energètica que va d'un model d'energia fòssil a un model renovable. I això només ho farem amb implantació de projectes renovables. La bona notícia és que no necessitem tecnologies miraculoses. Amb la tecnologia existent actualment en energies renovables en tenim prou. Bé, les oportunitats per Catalunya de la indústria de les energies renovables és molt gran, perquè està a tots els nivells, des del disseny de nous equips, des de les enginyeries fent projectes, des de nous tipus de construcció. Hi ha oportunitats de crear noves empreses, però diria més enllà, crear patents, coses que siguin exportables, que quedin. Hi ha una quantitat de llocs de treball que s'hauran de crear, a dia d'avui falten, diguem, a tots els nivells falten llocs de treball. És una indústria nova que comença, per tant, és un tema que no és únicament els llocs de treball, sinó que es pot crear empreses que treballin a Catalunya, que treballin fora, que exportin a tots els nivells de la producció. Per tant, això no ho podem deixar escapar. El futur passa per les energies renovables. El futur passa per la descarbonització. I la descarbonització només l'aconseguirem amb energies renovables. En una part amb electrificació i una altra part amb energies complementàries a l'electrificació. Bé, el futur és renovable o no hi haurà futur. És a dir, hem de descarbonitzar, hem de transformar tota l'economia i el temps que tenim és molt poc. Ningú vol perdre la qualitat de vida, ni ningú vol tornar a una societat de pobresa. Això no és futur. Començo molt clar, el futur són les renovables i per tant jo el 2030 m'imagino una societat molt conscienciada del moment en què estem, molt més cara, perquè de fet la conscienciació comença amb la visualització del canvi i per tant m'imagino una societat molt conscienciada on les renovables també hauran fet, crec, un pas a nivell tècnic. El que li demanem a l'administració és que bàsicament que acceleri una mica tot el que són les tramitacions, que hem dit que ara mateix són lentes, que es posi d'acord amb els criteris, perquè un projecte sobre terreny requereix de moltes autoritzacions de diferents departaments i a vegades els criteris d'uns departaments contradiuen els d'altres, per tant, claritat amb això, i a partir d'aquí endavant, és a dir, tenim molta feina per fer i el sector està preparat i capacitat per fer-lo. Futur. Futur amb renovables sí o sí. I sap greu parlar de futur. Segurament hauríem d'estar parlant de present i amb aquest tipus de projectes, i ho estem vivint doncs, setmana rere setmana amb els estralls climàtics que estem començant a veure, no? Que estan avançant-se. Com seran aquests projectes de renovables? Doncs espero que siguin amb un model molt respectuós amb les persones, un model semblant al que intentem promoure nosaltres, i segurament seran en un model en què la ciutadania participi molt més. Hi ha futur, segur que hi ha futur. El que passa és que està a les nostres mans actuar avui perquè aquest futur sigui més agradable, més pròsper, més habitable.